tots i a totes. Anem a veure avui les monedes i anem a treballar un poquet amb elles. Vos recomano que a veure si teniu per casa totes aquestes monedes, que segur que sí, 1 cèntim, 2 cèntims, una moneda de 5 cèntims, una altra de 10, de 20 i de 50 cèntims. Conforme val més la moneda, el valor és major, és un poquet més gran la moneda. Val? Diu quants diners hi ha en cada cas, calcula-ho mentalment i completa. Bueno, així en un principi és superfàcil. Per què? Perquè 5 més 1 són, molt bé, 6 cèntims. Després, 20 més 10, doncs sumem desena més desena perquè la unitat és 0. I 2 més 1 són 30 cèntims. Molt bé, pareix un 6, però en realitat és un 0. Val. 50 més 2. Vaig intentar fer-ho amb això perquè crec que m'eixiran millor els números i no. A veure, ho intento una altra vegada i així poso res. 50 més 2, 52. Molt bé. Bé, comença a complicar-se un poquet més la cosa. Anem a sumar aquestes dos monedes. Bueno, primer que res, comencem amb les unitats. 0 i 0, 0. 0 més 1, 1. I ara les desenes. Desenes està el 2 més el 2. 2 més 2, 4. Molt bé, 41 cèntims. Val. Comencem una altra vegada amb les unitats. 5 més 2 més 0. 5 més 2 és 5, 6 i 7. I una desena, doncs una desena davant, 17 cèntims. Bé, facilíssim. Unitats 1, 2, 0 i 0. 2 més 1, 3. I ara les desenes. 5 més 1. 5 més 1 són 6. Perfecte. Continuem? Diu, encercla les monedes que necessitem per a comprar aquest estoig. Doncs anem a començar, diu que val 72 cèntims. Anem a començar, com sempre, per les unitats. I veig, opció A, una moneda d'1 cèntim, una moneda d'1 cèntim, podríem encerclar aquestes dos, o directament aquesta, de 2 cèntims. Val? Dues opcions, bé aquesta moneda o bé aquestes dos. Val. Ja te diu que 70. Pues jo crec que 70, el 50 l'anem a necessitar. I ara, en un esborrany així, vaig a fer 70 cèntims, que és el que necessitem, menys la moneda de 50 cèntims, que ja la tenim. Perdoneu per la lletra, ja sabeu que això és un poc difícil en la rata. Si a 0 li lleves 0, me queden, molt bé, 0. Si a 7 li lleves 5, anem a comptar. De 5 fins a plegar a 7 són 5, 6 i 7, 2.
Vegeu així alguna moneda de 20? Molt bé, així està. Dues opcions més, val? Opció A, encerclem aquesta moneda d'ací, o 10 més 10 són 20, o aquestes dues monedes. Així que valdria la de 50 sí, sempre. Aquestes dues monedes més aquestes dues monedes o l'altra opció 50 més 20 més 2. Ok? Perfecte. Oh! Diu, tria dos objectes i calcula'n el preu. Va, esta vos dice que la feu a soles. Agafeu les monedes en casa i poseu aquí. Podeu fer una suma de 3. Vale? Una moneda, per exemple, la goma, una moneda de 20, una moneda de 10 i una moneda de 5 cèntims. Aquesta d'ací, esta no se podria calcular en 3, necessitaríem un poquet més de monedes. Esta d'ací jo crec que sí que se podria. Una moneda de 50 cèntims, una moneda de 5 cèntims, una de 2 i una de 1. No, no se podria. En esta part d'ací, no, però en una altra més llarga, sí. Vos deixe aquesta d'ací com a exemple, però vosaltres heu de fer. Que vol que sumem dos objectes d'ací. Val. Trieu vosaltres. Borre. Trieu vosaltres, opció A, este més este més este més este. I que vulgueu, i calculeu, vosaltres sí que sou super llestos. Diu, Andreu té 10 cèntims. Encercla les monedes que li falten per a poder comprar 45. Val, si ja té 10 cèntims, anem a llevar-li a 45 cèntims 10. Que ja té ell. I sabrem quants dineritos li falten. De 0 fins a plegar a 5, 0, 1, 2, 3, 4 i 5. Molt bé, 5. I de 1 fins a plegar a 4, 1, 2, 3 i 4. Ja m'ha plegat. 3. 35 cèntims. 35 cèntims, anem a començar per les unitats. Així veig una moneda de 5. Vale? La de 50 no farà falta, perquè ja se passa. La de 2 cèntims tampoc no farà falta. I la d'1 cèntim tampoc. I si sumem 10 més 20, quan me dona? Molt bé. Així tindríem 35 cèntims. I ja està tot per avui. Podeu continuar jugant amb els papis a les compres. Besitos!